Hola, hola, soc l'Olga de Pilates en Català i avui et porto una nova rutina de 10 minuts per poder fer durant aquest estiu quan tinguis una estoneta per dedicar-te a tu, on vulguis i quan vulguis, perquè no necessites res més que el teu cos i si tens la teva estora. Recorda, comencem, ja hem escalfat 3-5 minutets i comencem recordant la postura correcta. Ens col·loquem amb les cames obertes en plada de malucs. Si vols, tanca un moment els ulls aquí, deixa els braços caure al llarg del cos, sent el pes dels braços, com les espatlles es relaxen i baixen i lleugerament, per no estar tancant el pit aquí, lleugerament espatlles endarrere. Tampoc volem fer una extensió de la nostra dorsal, però sí que aquesta zona estigui el més oberta possible. I des d'aquí creixes, projectant la coroneta cap al cel, sentint com alongues la teva columna com si volguessis anar ben erigida. Perfecte. I des d'aquí començarem de peu. Inhales i ens n'anem a un squat. Inhalo aquí, exhalo, flexiono els genolls, porto el pes cap als talons i torno. Em poso de costat perquè vegis com l'esquena treus lleugerament culet per mantenir la curvatura de la teva columna. No vull que fem retroversió pèlvica, d'acord? I tornem, en faig 10 aquí, inhalo a dalt, i baixo, i 2, 3, i 4, 5, 6, 7, 8, 2 més, i última, perfecte. Des d'aquí obriré les cames, els dits dels peus mirant una mica cap enfora i continuo amb els squats amb cames obertes. Inhalo aquí, exhalo, baixo. En 1, 2, recorda que continues creixent. 3, creant espais. 4 i 5, 6, 7, exhalo, panxeta endintre, últimes 2, i última, em quedo a baix, braços al pit. Si continues aquí creixent, ens n'anirem cap a una flexió lateral, estirant bé el braç, sentint com estires tot el lateral, i si estic en la postura correcta és un treball també abdominal. I 1, i 2, i 3, i les cames cremen, 4, i 5, i 6, i 7, i 8, 9, i 10, i amunt. Perfecte, des d'aquí me'n vaig a un costadet. Tornaré a flexionar genolls en la postura de l'esquat i camino sense pujar. 2, 4, 6, en faré 12, 8, 10 i últimes 2, 12. Perfecte, tornaré a obrir cames, des d'aquí torno a baix i vaig a fer rotació. Inhalo i exhalo, roto, la meva panxeta, la pelvis continua mirant endavant, roto de cintura en amunt. És el pit el qui s'enfoca cap a l'esquerra, en aquest cas, torno, canvio 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10, i amunt. Què tal aquestes cuixes també? Tornem a fer una altra sèrie de 12 passetes de costat, flexiono genolls, i 2, 4, 6, 8, i 10, i 12. Perfecte, ens n'anem cap a l'estora, em poso una punteta i des d'aquí espatlles endarrere, coroneta cap al cel, inhalo, i exhalant baixaré la mirada i començaré a baixar cap al terra rodonet, vèrtebra a vèrtebra. Pots flexionar una miqueta els genolls i deixa caure el pes del cos, inhala baix i exhalant torna rodonet amunt.
I una més aquí, treballant la mobilitat de la columna. I amunt. I l'última, i em quedaré a baix. Baixo rodonet, quan estic a baix flexoro genolls, mans a terra i caminaré cap a la planxa. Molt bé. Estic a una planxa. Recorda que la planxa no vull el culet cap enfora, sinó a esquena, columna neutra. Tampoc ens va cap a baix, Vinga, des d'aquí camino amb les mans per portar mà dreta o mà esquerra en aquest cas a peu dret, toco, torno a caminar a la planxa, mantinc 2 segons la planxa, camino l'altra mà a peu contrari, d'acord? Torno a caminar, mantinc planxa, 1, 2 i 3. Mantinc planxa, 1, 2 i 4. Mira com els meus talons no cal que toquin a terra quan me'n vaig endarrere. I 5. Mantinc planxa, 1, 2, 6. Mantinc planxa, 1, 2, 7. Molt bé. Me'n vaig endarrere, 8. I 9. I vaig a fer l'última. I 10. Perfecte. Torno a la planxa i em mantindré aquí. Si et costa molt, perquè no vull que se t'enfonsin les espatlles, separar escàpules, si et costés molt mantenir aquesta postura, pots baixar la planxa sobre els avantbraços, el nas, al damunt dels teus dits grossos. Mantinc aquí, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, genolls a terra. Perfecte. Vaig a col·locar-me en la postura de la quadrupèdia. Sempre miro que tinc els genolls sota dels malucs, ben alineada, i els canells a sota de les espatlles. Des d'aquí continuo projectant coroneta endavant per crear espais, separant espatlles. Molt bé, posaré els dits dels peus actius al mat i baixo els avantbraços, d'acord? I des d'aquí, inhales i quan exhales estires cames, projectes el sacre cap al cel, culet endarrere i tornes a baixar la quadrupèdia, però no toquem ja genolls a terra. D'acord? Inhalo, preparo i exhalo, estiro cames el que puguis, no cal tot. Fixa't l'esquena, com en aquest cas sí que vull estirar-la, projectar el sacre al cel i baixo. 2. Exhalo quan baixo, intentant portar el melic endintre, fent un treball abdominal. I 5, 6, 7, 8, 9 i última, 10, genolls a terra, pujo a la quadrupèdia, inhalo aquí i sí, miro endavant, projecto el sacre cap amunt i exhalo. Patró contrari, arrodoneixo l'esquena. Una mica de mobilitat i de descans. En aquest exercici va cagat enfadat. Perfecte. I des d'aquí tornaré a posar els avantbraços. No, perdó, em quedo dalt. Torno a la planxa, estiro cames. Perfecte. I des d'aquí aguanto la planxa, genoll dret cap a pit. I canvio. Separa escàpules, no et deixis vèncer per la gravetat. 10, 8, 6, 4, 2 i última. Te'n vas endarrere, la postura del gos que mira cap a baix. Perfecte, i d'aquí genolls a terra, descanso endarrere. I amb la humitat que fa aquí estic suant. Ens n'anirem a estirar-nos cara amunt. Molt bé. Perfecte. Des d'aquí, talons a prop de glutis, cames paral·leles.
mantenint la mateixa distància entre genolls que entre malucs, aproximadament un punt. Braços, mans a terra, inhalo aquí i exhalo, pujo al pont. Perfecte, i baixo. Quan estic a dalt, apreta glutis. En faré 8. 7, exhala quan puges, aprofita per notar com el teu sòl pelvià va cap a dins. I 6, 5, 4, 3, 2 i última, queda't a dalt i des d'aquí genoll dret amunt, separant el peu de terra i mirant que la teva pelvis, els teus malucs quedin anivellats, que no em volqui cap a terra i canvio. 2, 3, 4, escàpules en contacte amb el mat, 5, 6, 7, 8, 9 i última, 10, baixo, perfecte. Estiro mans paral·leles cap al cel i torno a pujar al pont i quan estic a dalt elevo talons i em quedo dalt i elevo i baixo talons en 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10 i última i baixo, perfecte. Torno a pujar un pont, molt bé, i des d'aquí obro cames, separo genolls, intentant mantenir l'alçada del meu gluti i tanco. 2, 3, estabilitza bé aquí per no anar de costat a costat, 5, 6, 7, 8, 9 i última, 10 i baixo. Anem a mirar quants minutets portem, ja són 12 minutets, perfecte. Des d'aquí pots acabar portant braços endarrere, estirant cames i et relaxes aquí. I recorda, si tens més temps, et recomano que repeteixis aquesta rutina per un entrenament més complet. Moltes gràcies i fins la propera!